Res més? Això segur brevetat. Té la paraula el senyor Emili. Gràcies. I rapidesa. Bé, nosaltres, el nostre grup, evidentment, també anem a votar a favor, encara que, fins i tot, encara que s'aprovara, dubte que arribarà a ningú port, però almenys que se senga la nostra veu de queixa i de protesta. Perquè no té cap sentit que molts ajuntaments, el nostre, ens consta una pòlissa de tesoreria, una financiació que hem de pagar uns interessos, però molts ajuntaments, i sobretot ajuntaments menuts, han tingut que recurrir a la necessitat que els obligava el Ministeri d'Hisenda de fer plans d'ajustos perquè tenien deutes i aquests deutes en moltes ocasions, i sobretot en municipis menuts, eren inferiors els deutes que tenia l'Ajuntament als diners que es devia la Generalitat. I això és el que no se pot tolerar, perquè quan la Generalitat ens ha donat una subvenció a l'Ajuntament, siga per a una escola-taller, siga per a una obra, siga per a una subvenció d'unes activitats, nosaltres, si és per a les escoles infantils, hem tingut que pagar al professorat. Si és per al gabinet, hem tingut que pagar als psicòlegs i personal que tenim contratat. Si és per a fer l'obra del casino, doncs en el seu dia va haver que fer-la. Si és per a qualsevol obra, nosaltres hem pagat puntualment les certificacions, perquè si no, el contratista, passades 30 dies, 40 dies, té dret a reclamar-nos interessos. I hem de fer front perquè tenim l'obligació, ja que som nosaltres qui contratem el personal i qui contratem els contratistes d'obra. I després la Generalitat a nosaltres no ens paga. I això genera problemes de tesoreria, afortunadament en aquest Ajuntament no tan greus, però en altres molt més greus. Per tant, considerem que és raonable que li exigim a la Generalitat que es pagui, el primer, i si no ens paga, que ens pague els interessos que nosaltres hem tingut que pagar per allò que ells han deixat de prestar-nos. Dubte que legalment aquesta iniciativa tinga trajectòria, però per això repetís, almenys queixem-nos i diguem-la. I la segona proposta que se fa és, si no me la pot pagar via judicial, compensa-meu en una altra ajuda. Dubte que ens puguen donar ajudes quan no en tenen ni per pagar-nos el que ens deuen. Per tant, considero que la proposta que se fa no arribarà molt lluny perquè la Generalitat tots sabem com està, tots sabem quina és la seva situació financera i tots sabem que és en aquests moments demanar-li, com vulgarment es diu, peres a l'olmo. Un hom no produeix peres, per tant ja li podem demanar que no se les va donar. Però sí que tenim, jo crec que l'obligació de reclamar-ho i l'exigència de requerir que d'una vegada per totes la Generalitat complisca en el deute que té en este i en tots els ajuntaments, perquè això està provocant greus problemes en molts ajuntaments. Nosaltres paguem als proveïdors, però n'hi ha molts ajuntaments que no poden fer front als pagos que tenen els seus proveïdors i estan esperant els diners de la Generalitat per poder pagar. Diferint pagos que estan dificultant el funcionament de les empreses i, per tant, el funcionament de l'economia dels nostres pobles.